Hi havia una vegada uns amics que quedaven per a jugar videojocs. S'anomenaven Pablo, Chloe, Clara i Kevin. Que guai! Què els passa als gràfics? Es trenca la tele. Què hi ha ahí? Què ha passat, Pablo? Què està passant? S'estan desintegrant. Què ha passat? Això, què passa? Què està passant? No sé. Els xiquets han desaparegut. On estem? Em vull anar a casa. Mare! Kevin no havia aparegut amb ells. Havia desaparegut. Espera, on està Kevin? Ajuda! Kevin? Benvinguts, gats. Us donarà algo per eixir. Teniu que derrotar al monstre final. Eh? Anem! Així va ser com els nostres amics es van embarcar en una superaventura. La huella media 4 metres de llarg i 2 d'ample. Esta huella és supergran. Ja veus, mare meua. L'intenten derrotar hasta que el vencen. Ahí va el bacalao. Consigueixen derrotar al monstre. Agafen el cor de la bèstia i l'alcen. L'hem aconseguit, tenim el cor, ja poder eixir del soc. Sí! Que bé! Bé! Estan pujant a la muntanya per a cridar el nom del videojoc i tornar a casa. Forest Adventure! Esperem que us hagi agradat la nostra història. Crets de la història. Guionistes: Javier, Blanca i Lucía. Idees dels personatges: Àlex i Mateo. Autors: Javier, Blanca i Lucía. Il·lustradors: Javier, Blanca, Lucía, Àlex i Mateo. Productors de